El sector ramader de Catalunya ha viscut en els darrers anys una transformació que ha portat a explotacions ramaderes més grans, més tecnificades i, malauradament, més desvinculades de l'activitat agrícola. Aquesta darrera circumstància ha comportat dificultats, per exemple, a l'hora de gestionar les dejeccions ramaderes, un recurs molt valuós com a fertilitzant. En zones que podríem denominar d'alta densitat ramadera, on hi ha moltes granges o molts animals, hi ha molt nutrient que s'ha de gestionar amb el territori. Si això no es fa bé, implica que s'aplica molt més nitrogen als cultius, als sòls, i això implica problemàtiques a nivell ambiental pel que fa a la contaminació d'aigües subterrànies i el que també podria derivar amb aigües contaminades des del punt de vista dels nitrats. Des de fa anys, el Govern de Catalunya treballa per resoldre el problema de la contaminació de purins. En aquesta línia, l'any 2013, es va posar en marxa el projecte Futur Agrari, finançat per la Unió Europea, i que des de llavors i durant 4 anys ha treballat per millorar la gestió integral de les dejeccions ramaderes. El projecte LIFE Futur Agrari aporta tot un seguit de solucions, d'eines tecnològiques per fer front a la problemàtica que comporta la gestió dels purins. Evidentment, ell sol no solucionarà els problemes, però sí que és un instrument important, és una aportació fonamental cap a una bona gestió d'aquestes dejeccions ramaderes. En cada etapa del cicle del nitrogen s'han estudiat, experimentat i proposat diferents iniciatives. Per exemple, a les granges s'ha buscat com reduir el volum de dejeccions a través d'una millor gestió de l'aigua. També s'han ajustat les dietes dels animals per controlar la composició de nutrients en les dejeccions i s'ha treballat en els sistemes de tractament de purins. Pel que fa a l'aplicació de les dejeccions als cultius, s'ha ofert assessorament als agricultors sobre com, quan i de quina manera és més eficient i amb el menor impacte mediambiental. En aquesta línia s'ha introduït sistemes informàtics per calcular les dosis d'aplicació més adients, però també s'han fet servir tècniques de teledetecció i s'ha promogut l'ús de maquinària innovadora. Finalment, el projecte Futur Agrari també ha plantejat mesures per extreure els nutrients excedentaris que puguin quedar en un territori i s'ha fet a través de 2 línies de treball. La primera sembrant cultius captadors de nitrogen i la segona introduint arbres al costat o al mig dels cultius que també absorbeixen els nutrients i que també poden afegir una major rendibilitat al cultiu. Pel Departament d'Agricultura, aquest projecte LIFE ha estat una oportunitat per tal de poder donar eines al nostre sector. Així doncs, afavorir la bona fertilització i reduir costos de les explotacions.